quan vens aquí és perquè realment vols i perquè ja saps una mica el que passarà aquí, no? I saps que trobaràs amb alumnes de diverses procedències, però amb un sistema de treball perfectament organitzat, que és el que jo buscava, i que no sempre he trobat a tots els centres on he treballat. Perquè el focus principal de l'equip directiu del claustre de professors és l'alumne, i això penso que hauria de ser sempre així. Aquest col·le ha sigut com... Bueno, sempre ha estat amb mi al llarg de la meva vida. Sobretot me'n recordo molt dels profes, que són de lo millor. M'agrada molt la diversitat que hi ha a l'escola. Jo, de fet, vaig néixer a Bulgària, llavors. Sí que és veritat que els meus millors amics són potser pakistanesos, o de l'Índia, o del Marroc. Realment coneixes moltes cultures i al final, no sé, t'acabes creant una mica un caràcter més liberal, un caràcter més tolerant, no? Més respectiu. No? Me llamo María, soy estudiante de Derecho en la Universidad de Barcelona y yo estudié en los colegios públicos, incluyendo el Seix Drassanes y el INSS Miquel Tarradell. Y yo sigo manteniendo el contacto con los profes y si vengo aquí es como si, o sea, no ha pasado el tiempo, digamos. Me siento como muy identificada con estos sitios y quizás en la universidad me está como costando más sentirlo como mi casa, digamos. Yo creo que además de la educación, que es esencial, hay que tener muchos factores más en cuenta. O sea, el ser de la persona, cómo sales tú como persona de un colegio público. Y yo lo he visto el día a día que he pasado por aquí. La diferència de les nostres noies, que han crescut en un lloc molt tancat, i nosaltres, que hem crescut en un lloc molt obert i divers, nosaltres tenim una eina que ells no tenen, que és la capacitat de no sorprendre's tant. Obres la ment, no?, a dir... A lo millor tenies un dubte, te'n resol algú que ho està vivint, però arrel d'això comences a interessar-te més, no?, per la cultura i per tot en general. I aprens molt més. Clar, el món és molt divers, no?, i tots... L'hem de conèixer. Jo, a la meva edat, doncs, encara tinc moltíssimes coses a aprendre, a experimentar i que vull conèixer. Una diferència hi ha entre aquestes escoles i altres de les que estan. Aquí el tracte és millor amb els alumnes. No hi ha tants favoritismes, o sigui, et tracten com un més. L'ensenyament públic és l'únic que garanteix que tots tinguem les mateixes possibilitats. Això només ho pot garantir una escola pública sòlida i molt ben portada. I jo hi crec, per tant, per això estic aquí.